Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. ...410 hectàrees. Esta és la superfície total que ha cremat aquest estiu a les Terres de l'Ebre com a conseqüència dels incendis forestals que han afectat les nostres comarques. En total, a la casa nostra s'han produït 372 incendis, tot i que només 3 han superat una hectàrea de superfície. El foc més destacat va ser el de Corbera d'Ebre de mitjans de juny. Des del Departament d'Interior s'ha volgut fer una valoració força positiva de la campanya forestal d'enguany al territori, tot i que s'ha advertit que el canvi climàtic no dona treva i, per tant, obliga a no relaxar-se ni un moment. És per aquest motiu que des de la Conselleria d'Interior s'ha anunciat la convocatòria d'una nova promoció de 250 noves places de bombers i 100 d'agents rurals per a tot Catalunya. L'alcaldessa de Tortosa reorganitza el cartipàs municipal després de la sortida del govern del PSC. La mateixa Meritxell Roger assumirà Urbanisme, Ximo Martorell, Cultura, Mònica Ripoll, Igualtat, Cisco Pepió, Memòria Històrica i Fernando Saporta, Governació. El Departament d'Educació de la Generalitat remodelarà i adequarà l'edifici històric del Col·legi Carles III de la Ràpita. El Departament destinarà prop de 4 milions d'euros en una actuació que permetrà millorar les condicions de l'edifici pel que fa a la seguretat, a l'eficiència energètica i la qualitat de les instal·lacions. El conseller d'Empresa i Treball de la Generalitat, Roger Torrent, inaugura la Fira de Móra la Nova. Fins al proper diumenge es poden visitar els estands dels 50 expositors o participar de les múltiples activitats paral·leles que s'han previst al llarg d'estos dies. S'espera que el nombre de visitants del certamen s'apropi als 70.000. Pel que fa als esports, farem un repàs previ a tots els enfrontaments previstos per al cap de setmana. Ens fixarem sobretot en l'àmbit poliesportiu amb els partits de la Mola Amposta i del club de vòlei Roquetes. I en el temps de la cultura avui coneixerem Tus Lunares, el primer treball del cantant flixenco Charlie Bamoix, un tema que va estrenar a finals de l'estiu i que ens arriba també en format de videoclip. Decidí que tú se... Els donem la benvinguda a l'Ebre Notícies. Les Terres de l'Ebre tanquen una campanya d'incendis forestals atípica i tranquil·la, a excepció, això sí, del nord de les comarques de la Terra Alta i de la Ribera d'Ebre. L'únic gran foc que ha hagut aquest estiu ha estat el de Corbera d'Ebre, amb unes 400 hectàrees calcinades. La situació de sortida del territori era més bona que la resta del país per la humitat acumulada abans de l'estiu i també per les precipitacions durant els mesos de juliol i agost. El de Corbera d'Ebre ha estat l'únic gran incendi d'esta temporada a les Terres de l'Ebre. Els bombers i els agents rurals fan una bona valoració de l'any, ja que el qualifiquen d'atípic i tranquil. Les Terres de l'Ebre sortien d'una millor posició per a fer front a un incendi forestal durant aquest estiu. Nosaltres i una part de l'Alt Pirineu érem les regions del país que sortíem en millor posició per a fer front al risc d'incendi forestal. Això és important perquè no és habitual. De fet, no és gens habitual. És al contrari. És d'aquestes coses que ens ha passat enguany quan feia molt de temps que, com ja sabeu, les Terres de l'Ebre és un territori en el risc d'incendi forestal és dels més, diguéssim, dels que més incidència té a nivell de riscos globals com a regió. Està el mapa una mica a l'inrevés del que seria l'habitual. La zona més interior de Catalunya, el Prepirineu, estava molt sec, hi havia una sequera acumulada durant mesos i, en canvi, Terres de l'Ebre s'assemblava a la zona de la Vall d'Aran. Això és molt peculiar, com han comentat els companys.
Tot i això, l'incendi de Corbera d'Ebre sí que va arribar a calcinar al voltant de 400 hectàrees. A més, va coincidir amb un episodi de simultaneïtat amb altres que hi havia al país. La feina que vam tindre va ser amb dos incendis, el 15 de juny, tot just el dia que es presentava la campanya forestal a nivell de tota Catalunya, i va coincidir amb l'inici d'un episodi de simultaneïtat a tot Catalunya que el cos de bombers es va portar una mica de corcoll, suposo ja ho vau poder seguir a nivell dels mitjans de comunicació. A nosaltres ens va iniciar aquell dia un incendi molt proper, un incendi de llamp que va haver a la serra del Montsant, en la qual ja vam haver de destinar mitjans dels parcs de bombers de Terres de l'Ebre, i a migdia, coincidint amb l'incendi de Valdomar a Lleida, es va iniciar l'incendi a Corbera d'Ebre. Aquest sí que va ser el més significatiu de l'estiu, que va acabar cremant aproximadament per damunt de les 400 hectàrees. El total d'hectàrees cremades aquest estiu està al voltant de les 410, comptant el de Corbera, Bot i Masdenverge, que són els únics que han superat una hectàrea. Tot i això, en total n'hi ha hagut 372, comptant també els de vegetació agrícola i urbana. Junts per Tortosa governarà en solitari fins al final del mandat després del trencament del pacte per part del PSC. Els socialistes van decidir sortir del govern municipal quan no feia ni 48 hores de la dimissió de l'exprimer tinent d'alcalde, Enric Roig. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, ja ha remodelat el cartipàs municipal, que es quedarà amb 7 regidors. Quan només fan falta 7 mesos per a les eleccions municipals, Junts per Tortosa se queda al govern en solitari després del trencament del pacte per part del PSC. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, ha agraït la tasca de les dues regidores socialistes que fins a este dijous continuaven al govern i ha assegurat que en cap moment hi ha hagut discrepàncies. No ha estat un mandat ni és un mandat fàcil, però, en definitiva, dic que en cap moment ha funcionat malament el govern. Hem estat una pinya tots plegats i per tant, jo crec que hem d'estar molt satisfets de tot el que hem fet al llarg d'estos mesos junts. I ara seguim endavant, seguim amb moltes ganes i, per tant, assumeixo la responsabilitat juntament amb tots els regidors que m'acompanyen des de les passades eleccions i que han format part d'este govern municipal per tal de seguir, per tirar endavant per tot el que hem fet fins ara i perquè la responsabilitat fa que haguem de continuar governant la ciutat i ho seguirem fent amb la mateixa força que vam començar el primer dia. Junts per Tortosa s'ha quedat lluny de la majoria absoluta, però creu que el PSC continuarà donant suport a determinades votacions. Seria estrany que, havent estat a govern i compartint el que hem treballat i portat, ara hi hagués un canvi d'actitud per part dels que han donat suport al govern. Per tant, no crec que hi hagi cap problema, però, de fet, les decisions importants, la feina ja està feta i ja està executant-se tota. Roger ha descartat qualsevol altre pacte amb un partit de l'oposició i, per tant, governarà amb 7 regidors. La majoria d'ells recuperen les competències que ja tenien el 2019 abans del pacte amb el PSC. L'alcaldessa assumirà urbanisme, obres públiques i habitatge, Ximon Martorell, cultura, Mònica Ripoll, igualtat, Cisco Pepió, memòria històrica i Fernando Soporta, governació, i també serà el primer tinent d'alcalde. Canviem totalment de tema. Ahir els informàvem en este mateix espai de la presentació del projecte de millora i ampliació de la carretera TV-2021, que és la que uneix la Ràpita i el Poblenou del Delta. Poques hores després, des de la plataforma Carretera de la Vergonya, han expressat cert escepticisme cap a aquest esperat projecte d'ampliació i millora. El seu portaveu, Josep Juan, ha lamentat que la plataforma no hagi estat convidada a la presentació del projecte i poder preguntar dubtes. A més, ha mostrat la seva preocupació perquè no sigui un anunci precipitat davant de les properes eleccions municipals. Però, clar, ens preocupa, ho veiem en escepticisme, perquè ens preocupa el fet de que no sigui un anunci ara que venen eleccions, sinó que realment això se complisca. Per exemple, el que diuen de que la Generalitat aprovarà el pla zonal abans de final d'any, això ho va dir la presidenta de la Diputació, estarem atents de que realment això se complisca, perquè s'han anat dilatant els terminis i tampoc hem vist una actitud per part dels alcaldes i de la Diputació d'anar detrás de la Generalitat, del Departament de Territori, perquè això avance. L'escola Carles III de la Ràpita ha rebut la bona notícia de que el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya
ha aprovat la remodelació integral de l'edifici històric d'este centre. Amb aquestes actuacions es pretén donar un millor servei als alumnes i als docents i a la vegada mantenir l'estètica d'un edifici històric de la població que va ser inaugurat en temps de la Segona República. El Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya ja ha aprovat la remodelació integral de l'edifici històric de l'escola Carles III de la Ràpita, una actuació que està enmarcada dintre el programa d'encàrrecs d'actuacions. El principal objectiu d'aquesta obra és millorar la seguretat de l'edifici, l'eficiència energètica i la qualitat de les instal·lacions, per a poder donar un millor servei a docents i alumnes. És una antiga reivindicació dels equips directius del centre i també creiem que és una bona notícia perquè al final es tracta d'un edifici històric a la localitat, perquè han passat molts repitencs i moltes repitenques i esperem que continuïn podent passar en les millors condicions possibles. L'actuació tindrà un cost de gairebé 4 milions d'euros i permetrà mantenir l'estètica d'un edifici històric pel que fa al patrimoni cultural de la població. Cal recordar que l'edifici antic de l'escola Carles III acull 4 cursos, 2 d'educació infantil i 2 d'educació primària. Per al nostre territori penseu que és important, no? Perquè és una inversió molt gran per a posar al dia un edifici històric sense perdre, evidentment, el caràcter, no? Que el fa singular. És un edifici que ara mateix hi ha infantil 4, infantil 5 i primer i segon de primària. Necessita aquesta remodelació i aquesta posada al dia. A la vegada, el Govern de la Generalitat de Catalunya ha aprovat la construcció o ampliació de 21 centres educatius d'arreu de Catalunya. Amb un valor de més de 98 milions d'euros, aquestes millores tenen l'objectiu d'ampliar la resposta a la necessitat existent en matèria d'infraestructura en l'àmbit d'educació. I de la Ràpita passem a la població veïna d'Alcanar. Els usuaris de la Fundació Pere Mata ja han acabat el projecte de rehabilitació del pati de l'escola Joan Batista Serra. Un projecte que ha tingut per objectiu sensibilitzar els infants respecte a la salut mental per trencar estigmes. Així, durant diversos mesos, 26 usuaris de la Fundació han estat convivint amb els 608 alumnes de l'escola i els 50 professors. A través d'aquest projecte comunitari s'ha rehabilitat tot el pati exterior del col·legi en actuacions com la creació d'un hort i d'un bosc. A més, també han pintat murals, banquets i han construït fins a una cuineta per als petits. Des de l'escola han assegurat que gràcies a aquesta col·laboració amb la Fundació Pere Mata han pogut garantir l'educació inclusiva, equitativa i de qualitat i promoure oportunitats d'aprenentatge. El projecte ha estat possible gràcies a una subvenció de la Diputació de Tarragona dins de la línia de programes i projectes adreçats a promocionar la salut pública. Mirin, la malaltia mental té moltes vessants. Hi ha una vessant clínica, hi ha una vessant patològica, però també té molts factors ambientals. I dins d'aquests factors ambientals, l'estigma és un dels principals elements que dificulta la inserció comunitària, dificulta la rehabilitació i fins i tot dificulta moltíssim la percepció de la mateixa qualitat de vida de les persones afectades. Però tot això és un conjunt d'actuacions que engrandiran més la nostra escola i que dignificaran i visibilitzaran la tasca de totes aquelles persones que pateixen o han patit algun tipus de malaltia mental. No? Penso que la societat és diversa, la societat la formem tots i totes i és molt important que projectes com este se duguen a terme i precisament se duguen a terme a espais com este, no? Com l'escola. Però què ens diu la normativa? Que nosaltres hem de ser una escola inclusiva en una societat inclusiva. I una societat inclusiva vol dir que no podem deixar-nos a ningú pel camí. A ningú, sigui la diversitat funcional que tingui. Jo crec que aquest projecte el que ha fet és que a tothom l'hem inclòs. A la comarca del Baix Ebre, esta setmana s'han iniciat les obres d'una nova fase d'adequació de les voreres al municipi de Deltebre. Esta serà la cinquena fase que realitza els darrers anys amb l'objectiu de facilitar la mobilitat i l'accessibilitat en els diferents carrers del municipi. L'Ajuntament de Deltebre té previst destinar 235.000 euros. Deltebre ha iniciat les obres d'una nova fase d'adequació de les voreres del municipi amb l'objectiu de facilitar la mobilitat i l'accessibilitat en els diferents carrers. Aquesta actuació, que té un cost econòmic que supera els 235.000 euros, permetrà adequar fins a 32 passos de vianants, suprimint les barreres arquitectòniques, arranjar 2.775 metres quadrats de vorera amb la instal·lació de panots i al mateix temps construir-ne 879 metres quadrats de nova.
Aquestes xifres se sumen a les de la resta de fases. Per això, davant d'un municipi, d'un casc urbà, on hi ha uns dèficits estructurals importants a nivell de pavimentació, a nivell d'accessibilitat, a nivell de voreres, des de l'Ajuntament de Deltebre el que hem volgut fer és treballar en aquesta línia de reconstruir o de construir noves voreres que ens permetin aquesta accessibilitat més amable. D'aquesta manera, amb la cinquena fase i sense comptar els arranjaments inclosos en el marc d'altres projectes, l'Ajuntament de Deltebre haurà invertit al voltant d'1 milió d'euros per a l'adequació de voreres. Amb la globalitat dels projectes, la inversió en adequació de voreres supera el 1,5 milió d'euros. I anem a la Ribera d'Ebre, on Móra la Nova ja està inversa en la celebració de la 190a edició de la seva fira multisectorial. El conseller d'Empresa, Roger Torrent, ha estat l'encarregat d'inaugurar-la. Per davant queda tot el cap de setmana amb un atapeït programa d'activitats paral·leles de les que podran gaudir tant els moranovencs com la resta de visitants. I és que les previsions apunten que passaran pel recinte firal prop de 70.000 persones. Des d'este dijous 20 d'octubre i fins al diumenge 23 té lloc la Fira Agrícola, Ramadera i Industrial de Móra la Nova, que enguany arriba a la 190a edició. El conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, ha estat l'encarregat d'inaugurar un certamen que acull a més de 50 expositors i que espera rebre uns 70.000 visitants al llarg dels 4 dies. I el que fem bé doncs, és això, és l'oci, la diversió, l'esperit de la fira, els firaires, les interaccions comercials, la gent ven a la fira, venen els firaires, estan satisfets, ens diuen que és una fira en la qual se ven moltíssims productes, per tant, hem d'intentar que això es mantingui. La fira de Móra la Nova ofereix també un gran parc d'atraccions per a petits i grans, que no té res a envejar a les grans instal·lacions permanents, i el que converteix la fira en un punt de referència obligat que dona vida a la comarca i als seus voltants. També és una fira gratuïta, que també moltes fires se van pagant, nosaltres no hem fet pagar mai, per tant la gent ve al matí, va a la tarda, torna el dissabte, torna el diumenge, i la gent ve a gastar, i això és molt important. La gent ve amb ganes de passar-s'ho bé, de gastar, de consumir, de dinar a la fira, de sopar, d'emportar formatge, comprar matalassos, vull dir, la gent ve amb ganes d'això, no? Dins dels actes que es celebren, entre d'altres, es troben les 63enes jornades agroramaderes, diferents xerrades tècniques, presentacions i tast de vins, també d'olis, i altres espectacles i expressions musicals on actuaran els grups dels Catarres i músics de carrer. I com en cada edició de la Fira de Móra la Nova, el Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre exposa les seues iniciatives i la seua estratègia de desenvolupament econòmic i digital. Enguany, l'ENS ha dedicat la totalitat del seu estand a presentar el projecte 5G, que s'està duent a terme en aquesta comarca, un referent al país que pretén dinamitzar l'economia de la Ribera creant noves oportunitats que faciliten la incorporació d'empreses que revitalitzen i que creen nous llocs de treball al voltant d'esta nova tecnologia. Però aquest any un altre dels eixos que teníem que no havíem fet mai des del Consell i treballant amb els nostres tècnics era l'altra part de desenvolupament econòmic on ara estem immersos totalment també, que és en la zona dels polígons industrials que hem començat i hem iniciat ara també des del Ribera d'Ebre Viva per dinamitzar l'economia, sobretot també perquè sabeu que estem a punt de que ens arribin els fons Next Generation, aleshores hem d'estar ben preparats per tota aquesta qüestió industrial, per tot aquest desenvolupament econòmic i també per tota aquesta creació de llocs de treball. L'Associació Catalana de Municipis, l'ACM, a través de la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial, ha celebrat la jornada Com afrontar l'increment de preus en els contractes públics. L'objectiu ha estat el d'analitzar quin marc de revisió permet la legislació vigent, de quines eines es pot disposar per facilitar-ne els càlculs i la seva aplicabilitat pràctica per a una millor gestió i control econòmic de les obres que realitzen els nostres municipis. Fases que haurem de comprovar per cada contracte. La primera d'elles fa referència a l'àmbit temporal del contracte. Mirarem quines són les seves dates d'execució, licitació, adjudicació i formalització del contracte per veure si compleix els criteris que marca el Real Decret i aquell contracte si és susceptible de tenir una compensació econòmica degut a aquesta revisió excepcional de preus. Aquest decret pot ajudar a pal·liar alguns dels problemes que té actualment els ajuntaments
a l'hora de tirar endavant determinades obres municipals, i sobretot ara que estem més tensionats que mai, perquè ja estem en període preelectoral, però per contra, el problema d'origen es continua mantinguent, que és una manera de fer les coses que va en contra del sentit comú. Repassem tot seguit altres notícies d'interès de la jornada, però en un format més breu. La Ràpita s'adhereix al servei de recollida selectiva de residus porta a porta per als grans generadors de matèria orgànica, engegat pel Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre. Aquest sistema permetrà millorar la taxa de recuperació de la fracció orgànica tant en quantitat com en qualitat, i d'aquesta manera es potenciarà la recollida selectiva al sector de la restauració, oferint-los un servei adaptat a les seves necessitats. L'Ajuntament d'Amposta contracta 11 persones a través del programa Treball i Formació, en aquest cas en la línia ACOL, per a persones migrades en situació administrativa irregular. Uns contractes subvencionats pel Servei Públic d'Ocupació de Catalunya. Aquestes persones tenen un contracte de 12 mesos i faran feines de suport a diferents àrees i departaments de l'Ajuntament. El SOC també ha otorgat a l'Ajuntament d'Amposta una subvenció per a la contractació d'una tècnica de l'àrea de desenvolupament social i econòmic, que s'encarregarà de l'acompanyament d'aquestes persones per a facilitar-los la seva integració. El Consell Comarcal de la Terra Alta ha atorgat 123 ajuts econòmics individuals de menjador escolar per al curs 2022-2023. És la xifra final aprovada després de rebre 153 sol·licituds, de les quals 21 han resultat denegades i 6 resten en tràmit. Els ajuts econòmics individuals de menjador escolar corresponen als centres Institut Escola Mare de Déu del Portal de Batea, Escola Los Castellets de la Fatarella, Escola Puig Cavaller de Gandesa i Escola César Martinell del Pinell de Brai. Aquest curs han augmentat les peticions respecte a l'anterior, quan se'n van sol·licitar 128 i se'n van aprovar un total de 110. El Consell Comarcal del Baix Ebre ha reprès les sessions per potenciar les habilitats parentals de pares i mares, un espai de trobada conegut com a Cafè en Família, organitzat pel Servei d'Intervenció Socioeducativa. Unes sessions interrompudes durant la pandèmia de la Covid-19 i que fins ara no s'han tornat a programar de manera presencial. Concretament, s'ha reiniciat aquest servei al Perelló, on cada dimarts tindrà lloc una sessió fins al 13 de desembre. Encarem ja el cap de setmana i als esports ens fixem amb els encontres previstos dintre del panorama poliesportiu. Destaquem els enfrontaments previstos del sènior femení del Club Handbol Amposta i també el del Club Volei Roquetes. La Unió Esportiva Ràpitenca rebrà diumenge a les 12 del migdia a la Muntanyesa, en un partit on els d'Albert Company intentaran fer bo el punt aconseguit la setmana passada al camp del Vilassar. Els ràpitencs són antepenúltims amb 4 punts i necessiten puntuar per sortir del descens, mentre que els de Nou Barris estan a la part alta de la classificació, tercers en 11. El sènior femení de l'Handbol Amposta també tindrà un partit més que complicat. Per tant, el suport de l'afició serà clau. Les ampostines reben dissabte a les 7 de la tarda al Mislata, el líder de la divisió d'honor plata i que ha guanyat les 5 jornades. El conjunt de Marc Fornós, per la seva banda, és 11 en 4 punts després de 2 victòries. El Volei Roquetes buscarà el segon triomf de la temporada a la pista del Balàfia Volei Lleida, un equip recent ascendit a Superliga 2, però que ha començat molt bé. Els roquetencs són 8ens en 2 punts, mentre que els lleidatans ocupen una posició per sobre en 3. El partit dissabte a les 4 de la tarda es podrà veure en directe pel Twitch del conjunt local. I el motociclisme Jeremy Alcoba ha començat en molt bon peu l'última prova del Mundial de Moto2 que es corre este cap de setmana a Malàsia. Després dels dos primers entrenaments lliures, el jesusenc està entre els 14 millors i, per tant, passaria directament a la Q2. La cursa és diumenge a les 7:20 del matí. El Club Patí l'Aldea celebra este dissabte una gala solidària per recaptar fons per anar als World Skate Games de l'Argentina, que arrenquen la setmana vinent. La gala es farà al pavelló d'esports de l'Aldea a partir de les 8 i, entre d'altres, comptarà amb les actuacions de les patinadores i patinadors que aniran al Mundial, com Anuc Vizcarro, Andrea Silva, Pau García i el grup Xou Petit de l'entitat.
Charlie Bamoix, pseudònim del jove flixanco Carles Salinas, ha presentat aquest octubre el videoclip de la seva primera cançó, Tus Lunares, estrenada el passat mes d'agost. El videoclip, obra de la també flixanca productora Lupini i Ratini Produccions Siderals, deixa entreveure l'estil de l'artista riberenc. Amb tot, ja prepara un nou tema, Conectados. Me dijeron que si compraba una estrella debería ponerle algún son, pero al verte bailando en la bucanera decidí que tú serías mi sol. Este és el ritme de la primera cançó del flixanco Carles Salinas, conegut artísticament com a Charlie Vamos. La cançó veia la llum el passat agost, però no ha sigut fins l'octubre que s'ha donat a conèixer el videoclip fet per la productora, també de Flix, Lupini Ratini, Produccions Siderals. Ell veu el que és ser artista com una actitud davant de la vida. Tot el que fa, ho fa amb gràcia, tot el que fa, ho fa. O sigui, des de posar el negoci, hasta vestir, caminar, cantar... Sí, el tio és un artista i aleshores aquesta energia és molt fàcil de treballar. Ajudar al territori, als artistes d'aquí, no? I donar-los-hi un producte de qualitat, no? I que sigui una producció audiovisual de nivell. Carles va iniciar este projecte musical de la mà del també flixanco Andreu Peral, un cantautor i compositor en una carrera consolidada al sector. En tot, Carles no espera dedicar-se per completar la música i per ell tot és fluir i fer el que més li agrade. Soc una persona que m'agrada fer coses noves, sempre intentar canviar una mica la dinàmica de la meva vida, si tot és molt monòton, m'avorreixo. Va sorgir, anem a fer una cançó, a veure com... què me transmet, què sento, si tinc ganes de fer més, si m'agrada l'experiència, si no, i al final, doncs, bueno, al final, doncs, m'ha agradat l'experiència i vull seguir fent música, bueno, prenent-m'ho en calma, sense cap objectiu concret, però seguint fent cosetes. En tot, Carles ja té entre mans un nou tema, Conectados, una batxata que espere tingui la mateixa bona acollida que este primer tema. Amb el primer treball del flixanco Charlie Vamoix, posem el punt i final a l'Ebre Notícies d'este divendres. Poden seguir connectats a l'actualitat a través de les nostres xarxes socials i també de l'Ebre Digital, que acabem de passar una bona jornada, un bon cap de setmana. Ens retrobem dilluns.